Hola a tots, soc en Ratafia TC i benvinguts a un nou vídeo. Què tal, com esteu? Feia temps que no ens veiem, Avui us vinc a portar un parell de teories xupito. お前はもう死んでいる。何? Vull dir, un xupet, un didalet, un gotet, un glopet. Classes de català en Ratafia TC, què més voleu ja? Bé, com deia, avui us porto dos mini teories que crec que us poden agradar. La primera serà respecte a la identitat d'en Hyōi Kuroda, mentre que l'altra serà respecte a l'escenari final de l'arc d'en Ram. Bé, comencem amb la primera. Qui és en Hyōi Kuroda en realitat? La meva teoria de sempre és que és ni més ni menys que en Tsutomu Kai. El motiu principal que em porta això és que en Tsutomu va desaparèixer sense deixar rastre i que suposadament va morir en un accident, però mai se'n va trobar el cos. I clar, quan en diuen això, doncs, sospita, segur que és viu. Curiosament, en Kuroda també va patir un accident, i no només això, ens donen detalls que la seva cara va canviar completament degut a l'estrès de l'accident i que ha perdut certs records. I tot això encaixa molt bé en Tsutomu Kai. Però hi ha alguna altra possibilitat a part d'aquesta? Sí, que sigui en Yasuharu Haneda, el pare d'en Koji Haneda. Els meus motius? Aquests. Primer és que té certes semblances amb en Koji Haneda, el pic aquest que se li forma al cabell i les celles gruixudes que els dos tenen poden ser dos bons exemples. El fet de que en Yasuharu i en Tsutomu fossin amics tindria sentit si els dos són de la policia, un de Japó i l'altre del MI6. En Yasuharu no podia investigar l'assassinat del seu fill perquè no tenia permís per investigar en territori estranger, però per això li va demanar a en Tsutomu, el seu amic de l'MI6, que sí que pot investigar en territori estranger. En el nou opening de la sèrie es pot veure que surt una imatge d'en Kuroda i després de la Masumi i la Meri. Sabent que un amic d'en Tsutomu és qui paga el manteniment de la Meri i la Masumi, aquest amic és en Yasuharu Haneda. Per tant, que a l'opening surti en Kuroda després de sortir la Masumi i la Meri significa que ell és qui les ajuda econòmicament. No pot ser en Tsutomu Kai perquè si no sortirien els seus dos altres fills, i no surten, per tant, tot em porta a que és en Yasuharu Haneda, el pare d'en Koji Haneda. I ara anem a la segona teoria, i està molt relacionada amb la pel·lícula 24, la bala escarlata. No us preocupeu, no és cap spoiler ni res semblant, no és important realment per la trama de la pel·lícula, així que podeu seguir mirant el vídeo. El fet és que en Shukichi Haneda va veure l'escenari d'una partida de shogi que jugarà en un futur. I no és un lloc qualsevol, es tracta del castell de Nagoya. Ja sabeu que jo penso que al final de l'arc d'en Ram, un arc que està molt vinculat al shogi, acabarà així amb una important partida de shogi per disputar el 8è títol, ni més ni menys, que amb en Chikara Katsumata, qui penso que és el veritable Ram. De la mateixa manera que la pel·lícula es fa referència a una escena d'un cas del manga, o bé inclús que l'excursió carmesí fa referència a la pel·lícula 21, és possible que Gosho hagi volgut fer una referència pel final de l'arc d'en Ram en aquesta pel·lícula, perquè realment és un escenari molt important i seria molt digne per una partida final entre aquests dos grans mestres de shogi. Per tant, per acabar l'arc, trobo que és molt adequat que en Gosho escolli un gran escenari per dur a terme aquesta partida i no un lloc qualsevol. En uns quants files potser veurem que s'anunci que en Shukichi disputarà una partida important de shogi, així que haurem d'estar ben atents al que passi. I fins aquí les dues mini teories, espero que us hagin agradat i si és així, dona-li un m'agrada al vídeo i sobretot subscriviu-vos i activeu la campaneta. I ara sí, ens veiem en el pròxim vídeo. Salut i ratafia per tothom. Fins aviat!